Com cada matí, la mare d'en Mateu despertava el seu fill per anar cap a l'escola. I, com sempre, el noiet rondinava. No vull anar a l'escola, no m'agrada i ningú no m'hi vol. I després d'aquest reguitzell de protestes es posava a bramar. Aquest era el gran problema d'en Mateu, que sempre acabava plorant. Li agradava molt aprendre i també poder compartir els dies amb els seus companys, però tenia la peculiaritat que per poca cosa que passés sempre acabava entre llàgrimes. I això era un bon problema. No ho podia evitar. Si mentre esmorzava li queia una galeta a terra, o si el dia estava ennuvolat, o si tenia una taca en els pantalons, o si l'hora del pati no feia cap gol, en Mateu es posava a plorar, vessant un munt de llàgrimes galtes avall. Això feia que els seus amics no tinguessin ganes de jugar amb ell i que absolutament tothom el conegués com el ploramiques del poble. «No volem jugar més amb tu perquè sempre plores», li deien els seus companys. «Avui et quedaràs més estona a l'escola per acabar els deures que no has fet mentre ploraves», li deia la mestra. En Mateu no podia aguantar-ho més i cada cop es sentia més sol. Prou que intentava aguantar-se la plorera, tancava els ulls amb força i pensava en coses divertides. Però tan bon punt els obria, les llàgrimes li saltaven soles dels ulls. No hi havia res a fer. Els pares d'en Mateu estaven preocupats. Veien com el seu fill ho passava malament i s'entristia. Un dia, un ancià va passar pel poble. L'home era conegut per aquelles contrades com una persona capaç de guarir qualsevol mal. Alguns deien que era un mag, d'altres que era el millor metge de la comarca. I fins i tot alguns insinuaven de tantes coses que sabia que no era d'aquest planeta. Els vilatans de més edat deien que tenia més de 1000 anys, però la veritat era que ningú no ho sabia amb massa certesa. El cas és que els pares d'en Mateu feia molt de temps que esperaven que arribés aquest home, per així poder-li demanar algun remei que fes que el seu fill deixés de plorar. En Mateu i la seva família van acollir aquell home savi a casa seva. Van donar-li mantes per escalfar-se a la nit, van oferir-li els millors menjars que tenien i també les monedes que van poder reunir per pagar els serveis d'aquell bon home que guaria els mals de la gent. Vull que m'ajudi a deixar de plorar. N'estic tip d'aquestes llàgrimes i a mi impedeixen ser com els altres. No vull que la gent se'n burli més de mi i que s'allunyin del meu voltant cada cop que ploro. El savi ancià, amb una veu molt ronca i feble, va mirar el noiet i va començar a parlar-li. Mateu, en aquesta vida tot som únics i diferents i hem d'aprendre a conviure amb les nostres qualitats i amb els nostres defectes. Ser diferent no és dolent, sempre i quan un mateix aprengui a viure amb la seva diferència. Però si el que vols realment és deixar de plorar per sempre, tinc unes herbes que poden fer realitat aquest desig. El noiet va dir que n'estava convençut i que no es faria enrere, tot i que aquell home, seriós de mena, li havia dit que un cop prengués les herbes no podria tornar a plorar mai més. I així ho va fer. En Mateu es va prendre les herbes d'un sol glop i se'n va anar cap a dormir, emocionat i esperant poder mostrar a tothom, un cop es despertés l'endemà, la seva nova vàlua. De bon matí, l'ancià que havia donat les herbes a en Mateu havia desaparegut del poble. Quan el noiet es va despertar, no notava res d'especial, però mentre esmorzava, sense voler, va tombar-se per sobre el bol de llet. Els pantalons van quedar ben xops. Davant la sorpresa dels seus pares, en Mateu va fer només 3 intents de somic, però, al final,
no va plorar. Es va quedar immòbil i sense dir res, sorprès. Els pares estaven molt contents. El seu fill, per fi, havia aconseguit deixar de plorar. Durant tota la setmana, el noiet va anar a l'escola com cada dia i no va vessar ni una sola llàgrima. I tot, i que era el que sempre havia volgut, sentia que alguna cosa no anava bé. En Mateu ja no plorava, però va resultar que tampoc reia. No expressava cap emoció, ni alegria, ni pena, ni felicitat, ni tristor. Res! En perdre les llàgrimes, també havia perdut les emocions. La família estava desesperada. El remei d'aquell home havia aconseguit que deixés de plorar, però també havia fet que no pogués expressar absolutament cap sentiment. Els pares d'en Mateu van anar a cercar l'ancià per totes les muntanyes de la contrada fins que per fi, molt lluny del poble, el van trobar. Van demanar-li, per favor, que tornés les llàgrimes al seu fill. No puc fer-ho. Un cop es prenen les herbes, ja no es pot fer marxa enrere. Les persones han d'aprendre a conviure tal i com són. Ja vaig avisar en Mateu de les conseqüències i ell les va acceptar. Finalment, però, en veure la desesperació dels pares, aquell home tan savi els va donar una solució. El dia que en Mateu va deixar de plorar, vas fer aparèixer una font entre les muntanyes del vostre poble, no massa llum de la casa vostra. D'aquesta font no en raja aigua corrent, sinó que en brollen les llàgrimes que ara ja no poden sortir dels ulls d'en Mateu. Si cada dia n'omple una cantimplora i en beu una petita quantitat, el vostre fill tornarà a plorar de tristor i de pena, però també de riure i de felicitat. Els pares, contents altra vegada, ho van agrair a l'ancià, a qui no van tornar a veure mai més. Des d'aquell dia, en Mateu va anar cada matí a la font per veure uns globs de les llàgrimes que brollaven d'aquella font. I a partir d'aquell moment, cada cop que plorava, pensava en com n'era d'afortunat de poder-ho fer.